Aquests últims mesos el planeta està observant la proliferació de diversos models en obert d'intel·ligència artificial. Si bé és sabut que diverses grans multinacionals de la informàtica fa temps que disposen d'aquesta tecnologia en privat, el llançament de ChatGPT i de les eines que estan anunciant empreses com Google i Microsoft ens obliga a vetllar perquè l'administració es prepari per adaptar-se amb garanties a la situació que s'acosta. Ajuntaments com el de Barcelona ja han aprovat documents interns per tal de definir metodologies de treball i protocols per la implementació de sistemes algorítmics. En relació a això els hi volem preguntar: quins passos està prenent l'Ajuntament d'Olot en relació a l'ús de la intel·ligència artificial, ja sigui de codi obert o de programari privatiu? Han realitzat o tenen programada alguna formació pels treballadors de l'Ajuntament? S'està treballant en l'adopció d'algun protocol que garanteixi que la implementació d'aquestes noves eines es facin seguint criteris de justícia social, transparència, ètica i legalitat? Merci. Vol dir alguna cosa d'intel·ligència artificial? Sí, evidentment la intel·ligència artificial, la seva aplicació a nivell industrial, etc., està només a l'abast de grans multinacionals i de grans agents econòmics que a dia d'avui encara no té una aplicació real en el dia a dia d'un ajuntament. Evidentment aniran entrant coses, hi ha sensoritzacions, hi ha coses, però que no podem parlar de 4.0, de tecnologia 4.0 i intel·ligència artificial 4.0 en el nivell d'anàlisi i presa de decisions automàtiques a través del reconeixement de dades, etc. Això encara no hi som i serem aviat. El que sí que fem des de l'Ajuntament, i de fet hem estat treballant molt aquest mandat, és amb el tema de la protecció de dades i la ciberseguretat. De fet, s'ha fet un pas molt important endavant en temes de firewall i tallafocs i antivirus, sobretot arran de la pandèmia. Com que vam començar a treballar molt de manera telemàtica, doncs vam fer una inversió molt important per protegir el màxim possible tota la infraestructura cibernètica de l'Ajuntament, i pel que fa a protecció de dades vam aprovar el RAT. Ara tenim totes les activitats, tot el registre de totes les dades que tenim de la ciutadania a l'Ajuntament, ho tenim classificat per tipologia, per quin accés i qui pot tenir l'accés, etc. Ho tenim tot tal com ho reglamenta la normativa europea en aquest sentit, i a més ara s'ha creat fa poc menys d'un any una comissió de seguretat que es centra específicament en aquest tractament de les dades per sempre vetllar, està conformat per diferents tècnics de l'Ajuntament, per vetllar que es faci un bon ús d'aquestes dades. Per tant, diguem-ne que de moment pel que fa a la intel·ligència artificial el que fem és protegir al màxim les dades dels ciutadans d'Olot que té l'Ajuntament. Gràcies, senyora Bosch. Senyor Güell, pot explicar això dels ocupes del molí d'en Climent?